Després d'un cap de setmana intens, la Festa Major de Gràcia continua amb activitats per a tota la família. Gossos, dominó o diables han estat protagonistes de la tarda. Un dels que no s'ha volgut perdre ha estat Xavier Trias, que ha fet un recorregut pels carrers engalanats. L'alcalde ha volgut reconèixer d'aquesta manera la tasca dels veïns de la vila. Té molt mèrit. Són molts mesos de treball, de molta gent treballant i, a més, hi ha gent que està disposat a sacrificar-se el mes d'agost per donar aquest gaudi a la gent de Gràcia i a tota la ciutat, perquè això s'ha convertit, doncs, com un referent per la ciutat durant el mes d'agost. Contemplant els guarniments o saludant veïns i curiosos, l'alcalde s'ha interessat per com evoluciona la festa. Crec que molta gent deia que això va a la baixa, jo crec que no va a la baixa. Jo crec que està en una bona situació, que res que havien deixat d'engalanar-se doncs s'han tornat a engalanar. Els carrers de la vila no han deixat de rebre visitants i molts han hagut de regular l'accés ja durant la tarda. Les colles de cultura popular també han atret molts que no s'han volgut perdre, els trabucaires, els gegants o el foc.